coneu, en Jordi, i també al Departament de Presidència i al Centre d'Estudis Jurídics per fer aquesta sessió aquí. I sobretot per venir a parlar d'un tema que m'apassiona, que és el de la propietat intel·lectual i la interrelació amb les xarxes. Procurarem divertir-nos perquè el tema realment és engrescador. I bueno, com dèiem abans, estic contentíssima de tornar aquí. Jo havia estat a la Generalitat, si no és boig qui a casa torna, diuen. Però eren aquells primers 4 anys de la meva experiència professional, era jove, allò que dius, vols veure món, vols fer moltes coses, però sempre és molt agraït tornar a casa. I m'hi sento molt bé venint a parlar amb vosaltres. En qualsevol cas, he alterat, si em permeteu, aquest és el privilegi del presentador, diguem, he alterat una mica el programa perquè el que no voldria és quedar-nos només en una sessió, diguem, més o menys teòrica del que és la propietat intel·lectual. Això és el que fem a la universitat, fins i tot també fem cursos a l'Escola d'Administració Pública, aquí a la cantonada, i per tant el que farem és, si em permeteu, anar directe a tot el que és el concepte de la reutilització i tot aquell reaprofitament de continguts que genera l'administració o que té en dipòsit l'administració i veure com la propietat intel·lectual, fins i tot també altres règims com poden ser la protecció de dades personals, poden acabar interferint, posant reptes, diguem, a aquesta nova tasca que pot fer l'administració en la societat de la informació. Ai, perdoneu. Som-hi, doncs. Comencem pel que us deia, comencem una mica pel final, de dir, de què estem parlant quan parlem d'open data, de reutilització de la informació del sector públic? Bueno, bàsicament parlem de 2 temes molt diferents, però que es troben. D'una banda, parlem de tot el que són les directives i normativa que fa o que vol que l'administració, amb l'objectiu de que l'administració permeti prestar els seus serveis públics a nivell a través d'aquestes tecnologies de la informació. Accés electrònic dels ciutadans als serveis de l'administració pública. Ara hi ha un avantprojecte de llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Bàsicament, amb aquest sector de normativa, estem fent el mateix servei públic que feia l'administració, però a través de mitjans electrònics. Fins aquí podem dir que és un canvi de tecnologia. És una nova manera de fer, de prestar el servei públic que fins ara prestàvem. El que volem és que els ciutadans tinguin l'administració més a prop i puguem fer tots els actes que hem de fer amb l'administració d'una manera més fàcil. Però el segon paquet de normes, i que potser és més interessant, especialment perquè suposen un pas endavant o fer les coses d'una manera diferent que com feia fins ara l'administració, és el que se'n diu reutilització de la informació del sector públic. Fins ara, la gran quantitat d'informació, i després veurem que aquí dins de la informació hi ha moltes coses, hi ha obres, hi ha dades, hi ha de tot. Però fins ara la informació que l'administració pública tenia en el seu abast en prestació del servei públic que tenia encomanat es quedaven allà. Les tecnologies digitals, la societat de la informació, permetria fer-ne una reutilització d'això. És a dir, aquesta informació que hem generat en exercici del servei públic en podem fer alguna cosa més. I fins i tot en podem fer alguna cosa que sigui beneficiós per tots. És a dir, poden venir agents, empreses, i fer que aquesta informació, en lloc d'estar allà dormida, en fem alguna cosa més. Fem bases de dades, fem aplicacions pels mòbils, afegim un valor en aquesta informació, la tractem d'una manera més o menys interessant per la societat i això reverteixi en el mercat i en la societat en última instància. És, podríem dir, i aquesta directiva del 2003 sobre reutilització de la informació del sector públic, cada vegada que vaig posant ISPs, això de la informació del sector públic, per no anar repetint, que ara està en procés de revisió. Hi ha també una llei del govern central, hi ha un reial decret que desenvolupa aquesta llei, però bàsicament totes elles el que fan aquestes normatives és anar més enllà de la prestació del servei públic que fa l'administració, demanar-li un plus. Clar, allò diuen, el dimoni està en els detalls. Fins on ha d'arribar l'administració per fer aquest plus que se li demana? Fins on hem d'invertir recursos, els pocs recursos que tenim a l'administració i que cada vegada són menys, com ara recordàvem, per fer aquest segon nivell de servei públic que al final reverteix en la societat en general? Bé,
Aquests són els petits detalls que ara en les properes pantalles podrem anar-hi entrant. Es tracta de fomentar que amb aquesta informació generada o elaborada, produïda o dipositada senzillament en l'administració pública, els agents, tothom, ONGs i empreses amb ànim de lucre, no ens equivoquem, tots són igual de bons. El que volem és que aquesta gent vingui, agafi la informació que nosaltres hem generat i en faci alguna cosa que després o la venguin o la donin o els models d'explotació cadascú decidirà com fer-los. Volem aprofitar tot el potencial que té aquesta informació per fomentar el creixement econòmic i el desenvolupament de productes en la societat de la informació. Òbviament aquí quan el legislador europeu va fer aquesta directiva pensava òbviament en el mercat interior i en veure com creàvem, d'alguna manera, productes, serveis en aquesta societat de la informació. Un dels motius que ara s'està revisant és perquè estem veient que, bueno, que les administracions estan fent l'esforç, però que això de la creació de productes i valors en la societat de la informació a vegades passa més als Estats Units que no pas a Europa. I un dels reptes que ens estem plantejant és i per què no ens passa a casa. Ara bé, altres normatives que hem de tenir en compte, i aquí és on us dic que després entrarem a parlar de la propietat intel·lectual. Bueno, doncs totes aquestes lleis diuen, sí, l'administració ha de fomentar aquesta reutilització de la informació, però ho ha de fer sempre protegint el règim de propietat intel·lectual, és a dir, no li estem dient a l'administració, reutilitza i tant fa si infringeixes la propietat intel·lectual o no. No, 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 reutilitza respectant la propietat intel·lectual, tant la teva com la de tercers. Penseu que molt sovint l'administració en aquesta informació que elabora, produeix, col·lecciona poden acabar hi havent obres que no són seves, que són de tercers, els administrats que han de dipositar un informe quan demanen una llicència d'obres o per excavar, o que han de dipositar doncs, informes semestrals o fotografies d'una excavació arqueològica. Hi ha molta producció d'obres que deriva de la prestació del servei públic i aquestes obres han estat creades per tercers que no és l'administració. I en aquest cas, l'administració, si vol reutilitzar totes aquestes obres, barra informació, haurà de veure com ho fa d'una manera que s'adapti al règim de propietat intel·lectual. I també un dels motius pels quals de moment, és a dir, respon a aquesta protecció de la propietat intel·lectual és que a la directiva aquesta de reutilització s'exclou directament les universitats, els arxius, les biblioteques, els museus, és a dir, aquelles entitats públiques que per la seva pròpia naturalesa són o productors o consumidors dipositaris d'obres de la propietat intel·lectual. Per tant, si excluïm la propietat intel·lectual, també hem exclòs d'alguna manera tota una gran quantitat d'ens públics que estan quasi bé molt relacionats amb la propietat intel·lectual. És veritat que això també, en aquesta revisió que s'està fent d'aquesta directiva comunitària, s'està qüestionant, i possiblement la proposta de directiva, de modificació de la directiva, inclou arxius, biblioteques i museus dins d'aquesta obligació, diem, de reutilitzar. Però deixem-ho posar entre cometes. Realment hi ha una obligació de reutilitzar. L'administració pública està obligada a fer esforços perquè tota la informació que genera estigui a l'abast. És a més de prestar el servei públic, que ha de fer i que no pot deixar de fer, a més ha de fer aquest altre esforç complementari que li demanem. No tant, ni la directiva parla d'obligació, ni les lleis nacionals parlen d'obligació. Es tracta de mesures per fomentar que l'administració reutilitzi. I llavors, potser sí que aquest és el motiu pel qual aquest foment encara no acaba de despegar del tot, és degut precisament als pocs recursos disponibles a l'administració pública per fer aquest plus que li demanem més enllà del seu servei públic. Però bueno, anem a les bases, als rudiments de tot això. Es tracta d'una opció que la directiva deixa als estats membres i les lleis deixen a les administracions per tal de posar a disposició del públic la informació que ells tenen per tal que sigui reutilitzable per tercers i tercers al món mundial. I això és molt important, perquè a vegades quan posem aquesta administració, quan posem aquesta informació a través normalment de les xarxes socials, ja ho veurem ara, a disposició del públic, la pròpia administració el que fa és dir, bueno, sí, però per finalitats no comercials. Dius, no, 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 no. El que volem és
que es reutilitzi per finalitats comercials, que es creï valor. No, no siguem... no ens quedem... Ai, ara em surt la paraula. Bueno, no siguem tímids, eh? D'alguna manera, anem tota la distància. Per fins comercials o no comercials hem de poder fer servir aquesta informació, més enllà de l'activitat pública de l'administració, i salvaguardant, com ja dèiem, la propietat intel·lectual i la privacitat. Penseu, per exemple, en dades personals que generen, disponibles a hospitals. Bueno, tot això, amb independència de la prestació del servei públic sanitari, per la qual necessitem tenir totes aquestes dades i tot aquest historial de la persona que tractem, a més, de forma agregada, aquestes dades poden tenir un valor importantíssim pel mercat i es podrien elaborar nous productes i serveis sempre i quan aquestes dades extractessin de manera que no hi hagi una vinculació amb la persona concreta tractada, salvaguardant la privacitat i la protecció de dades personals. L'objectiu, el que dèiem abans, fomentar la creació de base de dades, nous productes i serveis i el desenvolupament de la societat de la informació. Bé, fins aquí l'objectiu, la directiva, el que vol el legislador. Ara ve la realitat. De què estem parlant? Bé, de documents, parlen les lleis. Documents. I documents aquí cap tot. Normalment parlem de documents elaborats o custodiats pel servei públic. Ja sigui que els hem generat arran de la prestació del servei públic o que els han generat altres i ens els porten a nosaltres en compliment de la normativa urbanística, administrativa, que sigui d'aplicació. De tot tipus. Estem parlant de dades brutes, en brut ni diríem, d'informació pura i dura, que fins i tot potser pot no estar expressada en dades, d'obres, de gravacions. I aquí és on conèixer bé el règim de la propietat intel·lectual ens ajuda a destriar què és el que pot ser reutilitzat lliurement i què és el que potser necessitem una llicència de propietat intel·lectual. En qualsevol cas, tots aquests obres, gravacions que estiguin subjectes al règim de propietat intel·lectual no quedaran afectats per aquesta obligació, per aquesta necessitat de reutilització, i tampoc aquells que continguin dades personals. És a dir, una definició molt àmplia de quins són els documents que podrien ser reutilitzats, però llavors també unes exclusions que salvaguarda tot el que és propietat intel·lectual i industrial, perquè penseu que la intel·lectual a vegades, quan parlem de propietat intel·lectual ens referim només als drets d'autor, quan parlem de propietat industrial estem parlant de patents, marques, coses que a vegades tenen un valor comercial molt més important que pròpiament els drets d'autor. Com hem de fer aquesta reutilització? En qualsevol format, diuen les lleis. Preferiblement, si està ja en format digital, en format digital, perquè el format digital, no ens enganyem, facilita aquesta reutilització. En canvi, si senzillament la informació la posem en un escanejat o en un PDF, i posem tot de llistat de dades en un PDF, clar, la gent que vulgui reutilitzar-ho haurà de picar tota aquesta informació amb un suport, diguem, un Excel, un Access, o amb algun suport que li faciliti la reutilització digital. Si l'administració això ja ho té en format digital i ho posa a l'abast en format digital, tot això que facilitem a la gent. En brut, no cal tractar la informació. És a dir, l'administració pública no s'ha de convertir en un competidor d'aquella gent comercial que vol fer una base de dades. Hem de tenir molt clar com a administració pública fins on arriba la prestació del nostre servei públic i on han de començar els altres a desenvolupar serveis que van més enllà del servei públic. El que no volem, dit al revés, no és tant per no entrar en competència amb ells, sinó simplement per utilitzar de la manera més eficaç possible el diner que tenim per desenvolupar el servei públic. No cal que ens posem a fer coses que no ens pertoquen. Fem el que ens pertoca i deixem que sigui el mercat el que després generi altres productes. Però sí que és veritat que a vegades, i aquí a Espanya hi ha un cas molt concret d'una mica de desencontre entre l'administració i els agents, és en el cas de la reutilització de les sentències i lleis.
que es fa a través del CENDOG, segur que n'heu sentit a parlar. Todo lo que son bases de dades, hi han agents, editors, Aranzadi, la ley, el derecho, cada cop n'hi han més, que estan disposats a reutilitzar aquesta informació que genera l'administració pública, és a dir, l'administració de justícia en el seu funcionament, dicta sentències, autos, doncs tota aquesta informació està a l'abast del públic a través del CENDOG i després han de venir aquests agents i reutilitzar-la, afegir un valor, fer bases de dades que interconnectin aquestes sentències amb les lleis, afegeixen un valor, fan un producte diferent del que fa l'administració de justícia. Molts d'aquests agents es queixen que el CENDOG, que és l'òrgan autoritzat i fins i tot hi ha una regulació, un acord del CENDOG que ara ha estat... hi ha una sentència al Suprem anul·lant-lo, però bàsicament el que fa el CENDOG és posar totes aquestes sentències ja a disposició del públic a través d'una base de dades. I diuen ells, no, si tu, administració, fas la base de dades, a mi ja no em deixes espai per fer res més. Soc jo el que haig de fer la base de dades, tu dona'm les sentències. El CENDOG diu, no, la meva obligació, el servei públic que jo presto arriba fins a compilar totes aquestes sentències d'una manera que siguin reutilitzables pels propis administrats i fins i tot pels propis tribunals. Escolta'm, està molt bé que els tribunals puguin anar a una base de dades del CENDOG i per tant gratuïta i puguin trobar totes aquestes sentències, no cal que paguin la base de dades, Aranzadi. És allò que deia, on arriba la prestació del servei públic, quan comença la reutilització i per tant hauríem de deixar el mercat, són temes que encara i que en funció del servei públic que estiguem parlant poden ser més o menys difícils de limitar. I com dèiem, sempre salvaguardant els drets a la propietat intel·lectual. Una altra que també està molt de moda, com la fem aquesta reutilització? Amb llicència o sense llicència? I això de les llicències m'agrada, perquè tothom parla de llicències, però parlem, és un totum revolutum. Quan un parla de llicències es refereix a una cosa, a l'altra a una altra, i fins i tot la llei és la primera, diguem, causant d'aquesta indefinició. La llei diu amb o sense llicència. És a dir, l'administració pot posar aquesta informació a l'abast del públic perquè cadascú l'utilitzi com vulgui, o pot posar aquesta informació a l'abast del públic sota unes condicions concretes, el que se'n diu una llicència d'utilització, una llicència d'ús. Però fixeu-vos que aquí estem parlant de llicències de reutilització de la informació del sector públic, no de llicències de propietat intel·lectual, perquè hem dit que la propietat intel·lectual queda exclosa. O sigui que parlem de les llicències, diguem, no de propietat intel·lectual. Ja veurem que llavors la cosa es complica. Com han de ser aquestes llicències? Diu la llei. Han de ser processables electrònicament, tornem al mateix, facilitem la reutilització i a més el procés administratiu per fer aquesta reutilització, i han de contenir unes condicions justes, clares, transparents, no han de ser discriminatòries. L'administració no pot dir tu sí que pots fer servir aquesta informació, tu no. En alguns casos ho pot dir, en alguns casos aquestes llicències, autoritzacions de reutilització, poden ser en exclusiva, però ha de ser només en aquells casos que sigui absolutament necessari que el tractament d'aquesta informació es faci en règim d'exclusivitat. I aquestes llicències s'han d'anar revisant periòdicament. El que no volem, d'alguna manera, és restringir la lliure competència. Volem que aquesta informació serveixi per tothom. I el més espavilat, el que faci el producte millor, és el que s'emportarà el gat a l'aigua, que diem. Un altre gran debat, gratis o pagant una taxa i un preu? Tots sabem que aquesta reutilització, posar aquesta informació a l'abast del públic, pot ser costós. Sobretot si estem parlant de digitalitzar informació i a vegades obres que no estan en formats digitals. Ha de suportar l'administració aquest cost? O li podem fer pagar a l'usuari que faci aquesta informació? O li podem fer pagar, és a dir, li fem pagar el cost marginal del que ens costa l'esforç digitalitzador, o li fem pagar més? Escolta'm, estem potser davant d'una nova manera de recaptar ingrés públic? Bueno, la directiva no en diu res, és possible. Podem fer pagar el cost marginal, podem fer-ne algun ingrés. No és impossible. Entenem que després ja serà el mercat d'alguna manera el que s'aprofitarà d'aquest sobrecost que hem fet pagar. En qualsevol cas, un altre dels dubtes que hi ha a vegades que es plantegen és si el preu que fem pagar
i a vegades hi ha administracions que trien aquesta opció, depèn de la finalitat que tingui l'agent comercial. Si el que vol fer aquest agent comercial és un producte de difusió gratuïta, no li fem pagar res. Si és una ONG o és una fundació, no li fem pagar res. Ara, si és un agent comercial, que el que sabem que vol és desenvolupar una base de dades o crear algun producte comercial i comercialitzar-lo en el mercat, llavors li fem pagar. A veure, un sistema o un altre, jo tinc la meva opinió personal de què és, però és veritat, quin és millor, però és veritat que a vegades, en funció de la informació concreta i en el mercat concret que estem, les opcions poden ser múltiples i cada administració podria triar quina és l'opció millor en aquest cas. Tornem al tema de les llicències. Dèiem, aquestes llicències poden ser de moltes maneres. Jo les he classificat d'alguna manera en tres, perquè pel que vaig veient, tant aquests reals decrets de desenvolupament de la llei, bueno, doncs més o menys tothom parla del mateix. Parlem, d'una banda, del que són condicions generals, que tenim normalment a sota o amb la forma d'avisos, avís legal. El Real Decret aquell de desenvolupament de la llei de reutilització en té un, en conté un, molt ampli, ja ho veurem, i de fet el web de la Generalitat també en té un. Sota un apartat que diu avís legal, allà es diu què es pot fer amb tota la informació continguda en aquests webs de la Generalitat. Després hi entrarem, però són, podríem dir, són aquestes condicions generals que mai pensaríem que és una llicència, perquè de fet no n'hi diem llicència, però ja veureu que quan entrem en el detall, en les condicions concretes, escolta'm, llicencien. Després hi ha les que sí que tenen forma de llicència, les que veiem que és un contracte, d'alguna manera, potser un contracte unilateral, però és un contracte. Són les llicències tipus, aquelles llicències que més o menys ja existeixen al mercat i tots hi estem familiaritzats. I les lleis permeten a l'administració fer servir aquestes llicències. Les més comunes que tenim en aquest país, les Creative Commons, però també unes que no me les vull deixar mai, la Color Juris. Em sembla que l'han fet per aquí a Aragó. O potser no, i ara estic ficant la pota. Oi que sí? Són aragonesos? Però bé, en qualsevol cas, qualsevol podria crear un nou tipus de llicències. De fet, fins i tot la Generalitat, si volgués dir, jo em creo la meva pròpia llicència, tipus, per llicenciar els continguts que jo tinc, que jo genero. No cal que vagi a buscar la llicència que ha fet una altra. Quin és l'avantatge de triar llicències que ja existeixen i que ja hi ha al mercat? Que la gent les coneix i quan veu la llicència ja saben de què parla. Però hi ha un perill, hi ha un perill, i ara el veurem, que és que aquestes llicències són llicències de propietat intel·lectual. I aquí estem parlant de llicenciar informació, no obres. Llavors, això jo també, cada vegada que puc ho dic, vigileu, que estem confonent el consumidor i ens estem enganyant a nosaltres mateixos. Netegem les coses i fem-les bé de bon començament. Per exemple, els anglesos, la corona anglesa, tot el que és copyright, obres, informació, ells aquí no distingeixen, generada per l'administració, diu la llei anglesa que això pertany a la corona i per tant la corona el que s'ha fet és una llicència per reutilitzar tota aquesta informació i obres. Ells tenen la seva pròpia llicència tipus, són anglesos i viuen en una isla, oi? I l'última possibilitat, la prèvia autorització. Aquí no és tant que l'administració posa aquesta informació al servei de tothom amb un avís legal o amb una llicència automàticament descarregable, sinó que la reutilització passa per una sol·licitud concreta i una autorització o denegació. Aquest seria com el tercer nivell, el més restrictiu de la reutilització. Quins motius justificarien aquestes denegacions? Els que ja veiem abans, per exemple, si una persona demana a l'administració, imagineu-vos que ens anem a un museu i demanem, jo és que vull fer còpies de l'obra de Miró que tens en el museu, vull fer litografies. L'administració li haurà de dir, no, no t'ho puc autoritzar, perquè jo no soc titular dels drets d'explotació. Si vols fer aquest tipus d'explotació, posa't en contacte amb el titular, els hereus de l'autor. Veiem algun d'aquests exemples de condicions generals. Dèiem, aquestes condicions generals normalment tenen una part que sí que ni diríem, no serien llicència, són tipus de criteris que ja estableix la pròpia llei i diuen, sobretot, quan aquest agent reutilitzi aquesta informació pública, que no la desnaturalitzi.
No enganyem el consumidor, que no alteri les metadades que hagi pogut posar l'administració per després poder-ne fer un seguiment. Que citi la font i la data d'actualització, que digui d'on t'ha tret aquesta informació. Aquí també hi ha un altre petit rifirrafe, que és fins ara tota aquesta informació normalment estadística la controlava, diguem, la sortida d'aquesta informació era a través de l'Institut Nacional d'Estadística. Clar, quan ara les administracions posen la informació a l'abast de tothom, l'Institut Nacional d'Estadística, bueno, sí, sí, però jo dono la informació oficial. A mi que altres facin estadístiques, vale, però les estadístiques oficials les continuo fent jo. Bueno, però en qualsevol cas, si un altre, algú genera bases de dades estadístiques, ha de dir que ha tret aquesta informació d'aquesta administració, d'aquest portal. Després, òbviament, si l'Institut Nacional d'Estadística fa la seva pròpia base de dades, l'usuari, el consumidor final, ja decidirà quina base de dades és millor i quines estadístiques es vol refiar. Per això és tan important, quan es reutilitza la informació, saber indicar d'on s'ha tret aquesta informació, perquè la font pot tenir un valor o un altre. I sobretot no deixar entendre que aquesta administració està esponsoritzant aquest agent comercial o no. Una cosa és que ho reutilitzem les dades, l'altra és que quan fem una base de dades diguem amb la col·laboració del Departament de Presidència de la Generalitat. No, no, tu has tret les dades, però nosaltres aquí no hi tenim cap mena d'intervenció. Exemples d'aquestes condicions generals. Per exemple, el del web de la Generalitat diu l'administració permet, a més d'aquests criteris, diu l'administració permet la reproducció, distribució, comunicació pública de l'obra i la transformació per fer-ne obres derivades. Això, per més que n'hi diguem avís legal, és una llicència de propietat intel·lectual. Vale? Per tant, allò que us deia, a vegades les llicències les trobarem en formats molt diferents, però hem de ser prou, diguem, hàbils per distingir que encara que n'hi diguem avís legal, l'administració ens està llicenciant a vegades una obra. Anem a aquest tipus, ara al segon tipus, les Creative Commons, les llicències estàndard, que n'hi podríem dir. El que us deia, el gran perill, han nascut com a llicències de drets de la propietat intel·lectual. Encara que ens acostumem a posar llicències Creative Commons sobre qualsevol cosa que vola i circula per internet, i aquest és un dels reptes que tenen els administradors, els productors d'aquestes llicències, i aquí són també molt cauts a l'hora de dir, escolta, vigileu, és responsabilitat de cada persona que fa servir les llicències conèixer què està fent i què està llicenciant. Però tot i així, no podem esperar que tothom entengui, conegui el règim de la propietat intel·lectual de la mateixa manera que potser podem conèixer uns quants. Però és important fer aquesta, és a dir, cada cop l'usuari ha de conèixer més el règim de propietat intel·lectual perquè cada cop l'afecta més directament. Sempre diem, el règim de propietat intel·lectual abans era un règim per professionals, per gent que es dedicava a crear i comercialitzar obres, i ara de cop i volta ens afecta a tots i a tots per iguals, perquè tots a internet podem crear i explotar obres. Per tant, hem de conèixer què diu la llei. I quan tenim un usuari coneixedor de la llei és quan podem fer un bon ús d'aquestes llicències. Si no, a vegades espanta una mica. Però bé, són llicències de drets de la propietat intel·lectual. Són llicències que s'atorguen sobre obres. I ara és quan entrarem en què és l'obra i què no. Us ho he capgirat una mica. No de dades. Per tant, quan una administració opta per dir «Vale, doncs jo posaré tota la informació que genero sota llicències Creative Commons», dius «Bueno, doncs potser no ho hauries de fer-ho». Perquè potser sí que hi ha coses que estàs llicenciant que són obres i té sentit posar-hi una llicència Creative Commons, però potser n'hi ha moltes altres que no són obres. I que per tant estem, d'una banda, pervertint aquestes llicències i d'altra banda, enganyant a la gent, perquè tenim una responsabilitat envers ells de dir-los què és el que està protegit i cal una llicència i què és el que no està protegit per la propietat intel·lectual i no caldria una llicència. Per exemple, què ens passa molt sovint? I ens passa amb tota la bona fe i amb les ganes de fer-ho bé, però són coses que ens acaben passant. Per exemple, posem llicències Creative Commons sobre obres que potser són obres, sí, un quadre, un dibuix, però ja està en el domini públic. L'obra, el règim de propietat intel·lectual, només dura, el que diu la llei. 70 anys, en aquest moment, no us puc assegurar si sempre serà el mateix, en aquest moment, 70 anys a partir de la mort de l'autor.
Un cop expirat aquest termini de protecció, l'obra entra en el domini públic i llavors ja no ens cal ni llicència ni no llicència, tothom la pot fer servir. Molt sovint veiem, i ara he posat algun exemple, que això, i amb tota la bona voluntat dic, posem llicència sobre coses que ja no haurien de tenir llicència. Posem llicència sobre dades, informació, que no són obres i per tant ja no l'haurien de tenir. Posem llicència a vegades sobre aquelles petites aportacions que fa l'administració i que home, no sé si qualifiquen com a dades o no. Això, per exemple, el cas d'Europeana, que és aquesta gran base de dades, de repositori d'alguna manera, de metadades d'obres contingudes en institucions culturals, el que fa cada institució cultural quan ella contribueix amb totes aquestes metadades de classificació, descripció de l'obra i llavors digitalitza l'obra i li posa, aquestes administracions sovint el que fan és posar una llicència Creative Commons sobre les metadades, la part que ells han generat. Però clar, llavors per l'usuari li és molt difícil dir i què m'estan llicenciant aquí, la foto o les metadades? I clar, quan posem una llicència Creative Commons no diem sobre això. Si la llicència està a la pàgina és molt difícil caure en aquestes petites confusions. I en qualsevol cas, importantíssim, aquest tipus de llicències Creative Commons les posa l'autor, el titular. Per tant, l'administració, per més que ell tingui com a dipositari, sigui, tingui una obra, un informe jurídic, unes fotografies fetes per una excavació, un quadre que estigui en el museu, per més que l'administració tingui l'exemplar tangible d'aquesta obra, no vol dir que tingui els drets de propietat intel·lectual sobre l'obra. No vol dir que les pugui posar al públic amb una llicència Creative Commons o de qualsevol tipus. Abans de fer aquest pas, haurà d'haver obtingut l'autorització prèvia del titular dels drets de propietat intel·lectual sobre aquesta obra que sí, ell té. Una cosa és la, sempre diem, hem de distingir entre la titularitat dels drets de propietat intel·lectual sobre l'obra i la propietat física del suport tangible que conté l'obra, el quadro, l'informe, la fotografia. Tenir una cosa no comporta, per llei, tenir l'altra. I aquí sí que vol dir que l'administració, si vol reutilitzar totes aquestes obres que té dipositades, haurà de fer accions concretes, si pot ser proactives i preventives, més que no pas persecutòries d'alguna manera, per tal de fer possible obtenir els drets de propietat intel·lectual per després poder llicenciar aquestes obres. De què estem parlant? Quan parlem de llicències Creative Commons n'hi ha de molt tipus. Per quin altre motiu aquestes llicències no ens acaben de quadrar del tot amb el tipus de reutilització que volem afavorir? Moltes d'elles, algunes d'elles, aquí depèn de quina triem, les que porten aquesta SA o el símbol aquell del copyleft al revés, no els he pogut posar aquí, són el tipus de llicències que no ens interessaria potser perquè faria serien poc atractives pels agents comercials. Les llicències copyleft obliguen a reutilitzar el producte final de la mateixa manera que ha estat reutilitzat el primer. Una llicència copyleft obligaria aquest agent comercial a posar la seva base de dades que ell ha creat amb aquesta informació també a l'abast del públic i no fer-ne un ús comercial. Llavors, si posem una llicència SA, els comercials, els que volen fer-ne un ús comercial i lucratiu, diran, a mi aquesta no m'interessa, perquè no em deixa fer, no em deixa vendre, i jo vull vendre. Algunes d'elles, les que tenen la ND, prohibeixen la transformació de l'obra, i justament el que volem al fomentar la reutilització és que es transformi l'obra i que se'n facin obres derivades. La prohibició d'usos comercials, és aquell mateix de la SA que us deia. La prohibició d'utilitzar mesures tecnològiques de protecció, això també és una clàusula comuna en totes les llicències Creative Commons, estan pensades per favorir la reutilització, però molt sovint ens podem trobar que aquests agents comercials prefereixin dir, escolta'm, jo, un cop faci la meva base de dades, la comercialitzaré a través de passwords, claus i accessos tancats, perquè si no, no podré controlar, diguem, la comercialització de l'obra. Jo vull vendre i obtenir un lucre per cada còpia venuda. D'aquesta manera, si hem d'utilitzar, si volem utilitzar una llicència Creative Commons i la volem utilitzar sobre obres,
Porque el que estem reutilizando es obras. La más coherente amb l'objectiu de la reutilización sería la más amplia, la CC BY, aquella que permite hacer todo, de todo y en qualsevol manera y para qualsevol finalidad. Si n'hem d'utilitzar alguna, utilitzem aquesta. N'hi han d'altres, sobretot especialment nascudes a Estats Units, tot el moviment Creative Commons neix a Estats Units, que és el que se'n diu la CC0, la Public Domain Dedication. Aquesta, els acadèmics europeus, encara no ho hem provat mai, encara ningú l'ha portat a judici a Europa, s'hauria de veure si vola o no vola Europa. Però normalment als acadèmics ens sembla que aquesta llicència, que és perfectament vàlida a Estats Units, aquí no acabaria de tenir validesa legal, perquè entenem que la llei de propietat intel·lectual no és dispositiva. L'autor pot decidir no exercir els seus drets, però no pot decidir que la llei no s'aplica. És una llei d'ordre públic imperativa, podríem dir. Per tant, un autor no té la facultat de decidir que la seva obra no està protegida. No, la seva obra està protegida. Com exerceix els drets que li confereix la llei, això ja ho farà ell, si vol que no els exerceixi i que deixi que tothom l'exploti. Però no pot, una obra no està en el domini públic o està protegida perquè l'autor vulgui o no vulgui. L'obra està protegida quan ho diu la llei i està en el domini públic quan ho diu la llei. I l'altre, el que hi ha, i potser també té una mica més de gràcia, és el que ells n'hi diuen el Public Domain Mark, llavors ja no és una llicència, ja és una marca, és un segell que posem per visualment identificar que aquesta obra no està protegida, està en el domini públic. Bé, tornem al mateix, Europa estarà en el domini públic quan ho digui la llei, llavors vigilem on posem aquesta marca, perquè per més que posem una marca, si la llei diu que això està protegit, la marca no ens serveix de res, potser ens serveix per crear confusió, però legalment no serà vàlida. I l'últim, la prèvia autorització, aquell que us deia, quan es pot utilitzar? Doncs, per exemple, quan els documents no els tenim digitalitzats i el que volem fer és una digitalització a demanda, o quan hi hagin drets de propietat intel·lectual de tercers. Per exemple, imagineu vosaltres en el, jo què sé, arxius històrics d'excavacions arqueològiques, totes aquestes fotografies, informes que hi ha de totes les diferents excavacions arqueològiques que es fan a vegades quan algú demana una llicència d'obres per fer obres a casa seva. Jo soc de Caldes de Montbui i a Caldes passa molt sovint això, comencen a fer una obra, aixequen i es troben algun mosaic romà i dius, què en fem d'això? Hi ha tota una part d'excavació i de treball arqueològic que s'ha de fer, documentar degudament, i tot això va a petar a l'administració, a la Direcció del Patrimoni, em sembla, Direcció General del Patrimoni. En qualsevol cas, aquests serien els casos on l'administració es podria resoldre, diguem, el fet de dir, jo ho autoritzaré o no autoritzaré en funció del que em demanin, i en funció dels drets que tingui. I el que us deia, digitalitzar és car, i ara anem a alguns exemples. Ara, no sé si hi ha internet, sí? A veure, sí, vale. He anat a la Biblioteca General de Catalunya. Hi ha un arxiu preciós de materials gràfics i n'he trobat un, en podria haver trobat un altre, sobretot no... I amb tota la bona fe i que ningú s'ofengui si algú és de la biblioteca, estan fent una tasca genial i excepcional. Això és el que hem de fer i hem de fer tots, Però per posar exemples de com... És impossible amb clàusules estàndard, amb llicències tipus, amb avisos legals tipus i estàndards, fer-ho bé per tot, perquè n'hi ha quantitat d'obres i cada una té el seu pare, la seva mare i les seves condicions. Per exemple, en aquest cas, aquí tenim una obra que sabem qui és l'autor. Gran repte, molt sovint, totes aquestes obres que tenim, no sabem qui és l'autor. La Unió Europea ja està treballant en una directiva sobre obres orfes, però poca cosa i acaba fent. En qualsevol cas, tenim un autor... Tenim una obra, la biblioteca l'ha digitalitzat i l'ha posat a l'abast del públic perquè, en principi, pogués ser reutilitzada. Però, clar, què fa la biblioteca? I ho fa amb aquesta obra i ho fa amb altres que potser estan protegides o no sabem qui és l'autor. Sempre ha triat un mínim comú denominador. Què fem amb aquesta obra? Aquí diu, autor, Casanovas, es va morir el 1921. 70 anys d'ençà de la mort, 80, perquè la llei d'abans de 1987 deia que eren 80 i mai s'ha aplicat els 70 restrictivament. 1921 més 80, l'obra ja està en el domini públic. Però què fa aquí la biblioteca? Diu, condicions d'ús. Gestió de drets, n'hi diu. Us ho marco, es veu molt petitó, però us ho llegeixo. Diu,
còpia permesa amb finalitat d'estudi o de recerca, citant la font, Biblioteca de Catalunya, per qualsevol altre ús cal demanar autorització. Clar, aquest és el tipus estàndard, i fixeu-vos que això després a baix també hi ha, això mateix ha anat a petar a Europeana, tot aquest esforç digitalitzador s'està fent també en el context d'Europeana. Però què fa aquí la biblioteca? Diu, bueno, posem aquí els usos que sabem que la llei de propietat intel·lectual ja ens permet per les obres protegides, i posem-ho per tot. Quan algú demani autorització, llavors ja veurem que, ah, aquesta està en el domini públic, per tant, ja la pots fer servir amb qualsevol finalitat. Però aquesta clàusula tipus, aquest avís legal, n'hi podríem dir, és un mínim comú denominador que ens serveix per tots. Però no ens en refiem, perquè a vegades ja podem fer molt més del que estem dient aquí. Sí? Però bé, és el que us deia, digitalitzar és car, i el que no vol la biblioteca, o qualsevol altra institució, és que quan comença a digitalitzar, i posar tot això, i posa tota aquesta informació, obres a l'abast del públic, el que no vol és, de manera poc o molt inconscient, posar-se a infringir els drets de propietat intel·lectual de tercers. Però, per altra banda, el que vol és posar aquesta informació, aquestes obres a l'abast del públic. Llavors, és molt difícil trobar aquest equilibri, i ho han fet amb aquesta clàusula mínima. Però és una clàusula mínima. La llei, potser, ens permetria molt més. Llavors, dèiem, digitalitzar és car. Quan ho tenim digitalitzat, com ho fem per posar-ho a l'abast de públic? Com trobem aquest mínim de dir fins on t'arribo, fins on m'arrisco a infringir drets que potser no tinc, fins on m'asseguro que poso aquesta informació a l'abast del públic? Llavors, el primer que hem de veure a l'hora de decidir quin tipus de llicència posem o no és si és una obra protegida, si està en el domini públic, si no és una obra protegida perquè és informació. Podem triar també si no està protegida posar-hi algun altre tipus de llicències. Aquí també hi ha un altre perill que molt sovint passa, que és dir, potser l'obra ja està en el domini públic. Anem, per exemple, a la Biblioteca Nacional, seria un altre exemple, i hi ha tots aquells digitalitzacions d'incunables, imatges precioses. I vas a baix i dius, bueno, això està en el domini públic. Per tant, ni llicència Creative Commons ni nada. Domini públic. Però la biblioteca diu, escolta'm, a mi això m'ha costat uns diners. I jo vull que a la persona que vulgui una imatge de bona resolució, d'aquesta imatge amb bona resolució per fer-ne algun tipus d'explotació comercial, que pagui una taxa. Com a mínim el que a mi m'ha costat fer la digitalització. Com a mínim. Fins aquí dius, vale. Però clar, el problema és quan diuen, i n'he vist, quan diuen, no, no, és que aquesta imatge, aquesta digitalització, és una obra protegida, diferent de l'obra pròpiament que ja està en el domini públic. I aquí és on dius, escolta'm, no ens passem. Facilitem la reutilització de la informació, deixem que la llei de propietat intel·lectual arribi fins on ha d'arribar, i ja té els seus objectius, i ara ens dediquem a una altra cosa. És veritat que digitalitzar costa diners. Bueno, repercutim aquest preu en l'usuari, sobretot si és un usuari comercial, un agent comercial. Però no desvirtuem, no apliquem la llei de propietat intel·lectual a coses que no ho són. Una fotografia, per més que tècnicament sigui d'alta precisió, no és, en aquest cas, una digitalització, una còpia digital d'una obra, no és una obra nova i diferent. Perquè, si no, correm el risc del que se'n diu privatitzar el domini públic. Llavors això és en contra de tots nosaltres. Però com us deia, i veig que faig, això és fins a 2/4, Jordi, o com ho tenim? Ai, sí? No, no, clar, i tant, és que anava, volia, sí, és curiosa. Bueno, veus, i a la part de propietat intel·lectual, però molt ràpidament, de què parlem de la propietat intel·lectual i com ens afecta en aquesta voluntat de reutilització que volem? Doncs el primer que hem de tenir en compte, com s'estructura la propietat? Jo sempre dic, la propietat intel·lectual s'estructura entorn de 5 potes. Què és obra i què no és obra? Qui és l'autor? Quins són els drets que la llei confereix sobre aquesta obra i atribueix a aquest autor? Quins són els límits a aquests drets? I aquests límits són de dos tipus, el temps, hi ha un temps de protecció, i després, passat aquest temps, la llei ja no s'aplica, i hi ha uns casos concrets on la llei directament autoritza usos. I, per tant, no ens cal l'autorització de l'autor. Límits. I l'últim és la propietat intel·lectual en funcionament, el sistema de llicències i de contractes i de cessió i explotació de la propietat intel·lectual.
La primera pota, ¿qué es y qué no es obra? Es una de las cosas más difíciles de la propiedad intelectual. La ley diu, y es queda tan tranquila, la creación intelectual original es obra. ¿Qué es una creación intelectual original? ¿Qué no es una creación intelectual? ¿Qué no es original? Normalmente tenemos un concepto muy laxo de la originalidad, diem, n'hi ha prou que sigui propia, que no s'hagi copiat, sino que s'hagi generat directament per l'autor. Clar, això vol dir que les metadades, que aquelles explicacions que fan des de les biblioteques i els arxius, això són obra i ningú li nega la condició d'obra. El problema després distingir-ho de l'obra que és objecte de l'informe i de tota aquesta explicació. L'article 13, molt important per la informació del servei públic, fa una llista d'exclusions. Diu, jo ja ho sé que tot això són obres en funció d'aquest concepte original, però jo les excloc directament. Aquí no s'hi aplica la llei de propietat intel·lectual. Estem parlant de lleis, normatives, informes i traduccions oficials de tots aquests actes. Directament, el que fa la llei és dir, l'administració, el funcionari que fa la llei, la normativa, els informes, tot això, no es podran exercir drets de propietat intel·lectual sobre aquestes obres, maldites obres. Obres, però que queden excloses. Termini de protecció, dèiem 70, 80 anys, si l'autor es va morir abans de 1987, i a partir d'aquí entra en el domini públic. I el que us deia, un dels temes més difícils avui en dia i dels reptes més importants que tenen arxius i institucions, diguem, culturals, la digitalització dels fons públics i la identificació, a vegades identificació i localització de l'autor. Penseu en fotografies del canvi de segle on no hi ha ni tan sols el productor fotogràfic com que no ho fem això, quan portàvem una fotografia que ens revelessin, ara, això, que ens revela la fotografia. Hi ha una directiva sobre com podem fer que aquestes institucions puguin utilitzar aquestes obres que se n'hi diuen orfes, no ho són, perquè bé el tenen, el pare o la mare, però no el coneixem o no el podem localitzar. Els drets exclusius, diu la llei, d'explotació, reproduir, distribuir, comunicar i transformar, aquells quatre que dèiem en l'avís legal. I després també uns de molt important que són els drets morals. Bàsicament, a tenir atribuïda la condició d'autor i que l'obra no es desnaturalitzi, no es modifiqui de manera que sigui atemptatòria contra la integritat i la reputació de l'autor. És el dret d'integritat que se'n diu. Els drets exclusius d'explotació són objecte de llicència, són els que fan que l'autor pugui obtenir algun benefici econòmic a canvi. Els drets morals són els que només pot exercir l'autor i no són transmissibles. Els usos permesos per la llei de propietat intel·lectual que dèiem, aquests límits, la cita, la paròdia, la docència, la recerca, la informació, si us hi fixeu, aquella nota, aquell avís legal que havia posat la Biblioteca de Catalunya, bàsicament es basava en aquests límits, en aquests usos, que ja estan permesos per llei. I com que la llei ja ho permet, ja sabem que ho podem fer sense necessitat de cap llicència. Aquests usos, el que se n'hi diuen excepcions, aquests usos ens permeten a tots tenir una previsió absoluta, més o menys absoluta, sempre hi ha zones grises, d'actes concrets que podem fer sense necessitar l'autorització de l'autor. I ara, què és molt important per la Generalitat? Saber que els drets de la propietat intel·lectual, que aquests drets conferits per la llei sobre l'obra, recauen inicialment, de forma original, sobre l'autor. I que tenir la còpia, el que us deia abans, tenir una còpia, tenir un exemplar, no vol dir, no ens confereix cap dret d'exclusiu, d'explotació. Per tant, si volguéssim en algun cas fer servir... deixeu-me dir això, ara m'estic saltant, vaig a la propera. Llavors, titular del dret d'explotació sobre aquesta obra, l'autor, o en el cas d'una obra creada en virtut d'una relació laboral, l'empresari. La pregunta aquesta és una presumpció de cessió, i és una presumpció de cessió perquè, diu la llei, llevat que es pacti en contra, els drets de propietat intel·lectual sobre l'obra creada per un treballador pertanyaran a l'empresari. Els drets d'explotació, no els morals, l'autor sempre és l'autor, però l'explotació d'aquesta obra la farà l'empresari, no el treballador. Aquesta mateixa presumpció de cessió s'aplica a les obres creades en virtut d'una relació funcionarial.
perquè s'entén que els elements, diguem, que la justifiquen són els mateixos, la linealitat del resultat, la instrucció a l'hora de fer, l'objectiu que comporta, normalment el funcionari fa una cosa perquè l'ha de fer, en virtut del servei públic. Ara bé, no s'aplica aquesta presumpció de cessió a les obres creades per encàrrec, i això és importantíssim. Quan contractem un fotògraf, algú que no és part de la funció pública, si volem reutilitzar aquestes obres, hem d'obtenir una llicència de drets. Perquè si no, tindrem els exemplars, tindrem les còpies, però no les podrem reutilitzar, no en podrem fer res. Per tant, allò que dèiem, és molt important que l'administració faci accions proactives per obtenir drets, ja no només amb les obres que encarrega, sinó també sobre aquelles obres que resulten de la prestació del servei públic. I això es pot fer de diferents maneres, per exemple, en plecs de clàusules administratives, quan es fa una licitació d'un servei o d'una obra, per encarregar un servei o una obra. Es pot fer també, a vegades, amb condicions generals vàries, que hi puguin haver a les pàgines web o amb concursos. Es pot posar en molts llocs aquesta llicència de l'obra resultant a favor de l'administració. El que també és molt important, i això ho diuen les pròpies directives de reutilització, és que l'administració, per més que ha de vetllar per protegir la propietat intel·lectual, especialment de tercers, oi? El que ha de fer és exercir els seus drets de propietat intel·lectual, perquè l'administració genera moltes obres també, a través o de manera que sigui, diguem, que faciliti aquesta última reutilització. Bàsicament aquí el que està fent les directives, totes aquestes, el que estan dient és l'administració ha de canviar el xip i ha de pensar que no només presta un servei públic, sinó que arran de la prestació d'aquest servei públic s'està generant una gran quantitat d'informació i d'obres que haurien de revertir en el públic. I haurien de revertir, òbviament, de forma ordenada i protegint la legislació aplicable de propietat intel·lectual i de protecció de dades, però haurien de revertir al públic. L'administració no només ha de prestar el seu servei públic, sinó que ho ha de fer d'una manera que el resultat d'aquest servei públic torni a la societat per poder ser reutilitzat per la societat. I aquí ho deixo, tenia una sobreprotecció de dades personals, però bueno, també bàsicament és una mica el mateix, de dir, allò que us deia dels hospitals, de dades sensibles, quan fomentem aquesta reutilització, vigilem, no hi posem noms de persones, no permetem que això sigui individualitzable, utilitzem dades agregades. Però bueno, en qualsevol cas, l'encaix entre la protecció, les normes de protecció de dades personals i les normes, la normativa sobre reutilització, no acaba d'encaixar, hi ha molts forats buits, i un dels motius també pels quals s'està modificant aquesta directiva de reutilització és per veure com encaixa millor amb la protecció de dades personals. Però ho deixo aquí i fem el debat perquè ja el tema és prou interessant. Thank you.